Més avui d'aigua o què? Que ho reballa ja. Què va fer falta? Pues on pasa de puta madre. El blog. Tenemos el País Valencià. Nos han aplaudit. Què heu fet? Han tocat. Han tocat una batucada y nos han aplaudit tots. Esto es un local en castellà. Hacemos de convoy, hemos pasado de convoy.